no me supo parar. Va, xicos, va. Després la festa, Jo soc professor d'Història de la Ciència. Jubilat exbancari. Jo soc higienista dental. I jo funcionari. Mestra de música. Treballo en un hospital i les meves funcions són d'arxiu i facturació. Jo soc forner, administratiu comptable. Ah, no, jo estic estudiant. Doncs jo soc música, encara els vestits, I tenim que repassar els papers. Sí, Que demà són 2 hores i algo. ha quedat bé, no? Doncs ja està. Atents que s'acaba, posició final, visca la cosa tal com està ara, jo me represento, llegim molt bé, la veritat que esteu concentrats, llegim de memòria, molt bé, molt bé. Fantàstic. I ara, amb alegria, d'acord? Vinga. 3, 5...